L'ordre del dia seria l'aprovació del Pla de Millora Urbana de la UASU U Nacional 2 Sapí. Té la paraula el regidor d'Urbanisme, Santi Fontbona. Sí, bé, moltes gràcies. En aquest sector actualment hi ha tres, diguem-ne, tres naus, tres edificacions. El que es proposa avui és el que abans en dèiem doncs, un estudi de detall, que és aquest pla de millora urbana. En definitiva, el que es proposa és que en aquest espai edificable, que en aquests moments hi ha tres volums, fer un únic volum sol, que és el que necessita l'empresa que ho ha comprat, que és Mercadona, un volum sol, i per tant, el que, perquè tothom m'entengui, el que es vol fer és una reordenació, reubicació de volums. La part que s'ocupa, la part edificable que queda ocupada és la mateixa que hi ha ocupada actualment. Per tant, no hi ha més ocupació de la que hi ha actualment en el sector. Nosaltres entenem des del govern, després en tot cas llegiré l'acord, però entenem des del govern que la situació, aquesta proposta és absolutament positiva per diversos motius. Un, perquè reordenem doncs, un sector que ara tenim tres volumetries diferents i que urbanísticament doncs, potser queden una mica desencaixades entre si, amb models diferents, amb un sol volum, que en aquest cas és una planta soterrània per pàrquing, una planta baixa per venda de producte i una primera planta de, suposo, activitat oficines, magatzem, el que creguin convenient. Per tant, des d'aquest punt de vista d'ordenació urbanística, inclús paisatgístic, creiem que és important. Creiem que és important també des d'un punt de vista comercial, perquè en definitiva consolida tot un sector de trama comercial realment important i a més dona continuïtat a la trama comercial que hi ha al costat, que és el polígon aquell de la xemeneia. I la tercera part que creiem important aquest tema és que poc o molt crearà uns llocs de treball, cosa que en aquests moments tots plegats estem molt necessitats. Aleshores, més enllà crec que a nivell de dades dir que les parcel·lacions hi ha un màxim edificable de 3.270 metres quadrats i que l'ocupació serà de 2.262 metres quadrats, que és exactament la mateixa que hi ha en aquests moments ocupada. Dit això, crec que haig de llegir no, els acords. Sí, doncs llegim els acords. Aprovar inicialment el Pla de Millora Urbana presentat per la Mercantil Mercadona S.A. de la Unitat d'Actuació en Sòl Urbanitzable número 1, Nacional 2 Sapí, a fi de procedir a l'ordenació de volums de les parcel·les de la parcel·la resultant de l'agrupació de les parcel·les existents situades a la cantonada del carrer Fons de les Creus amb carretera Nacional 2. Segon, sotmetre aquest expedient al tràmit d'informació pública pel termini d'un mes i trametre els edictes en el termini de 10 dies des de l'adopció de l'acord provisional, de l'aprovació inicial, perdó. I tercer, sol·licitar informe als organismes afectats per raó de llurs competències sectorials en caràcter simultani. Molt bé, moltes gràcies. En nom d'Esquerra Republicana, la seva regidora, Anabel Moreno, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Esquerra s'abstindrà en aquest punt. Hem de fer cas de l'informe favorable de l'arquitecte tècnic municipal, però trobem a faltar un informe realitzat pels tècnics municipals que ens digui com afectarà això al comerç aranyenc, directe i indirectament. Què guanyarem i què hi perd? De moment, hem perdut un negoci i algun treballador em consta que ha perdut la feina. Desconeixem què passarà amb els comerços de proximitat i amb les superfícies comercials que hi ha tan a prop. Proposem al govern que elabori aquest informe. Molt bé, moltes gràcies. En nom de la CUP, el seu regidor, David Caldeira. Gràcies, senyor alcalde. Respecte al punt que es porta a aprovació, el grup municipal de la CUP volem fer una sèrie d'aportacions al debat. Tot i que la proposta que fa la cadena Mercadona per construir un supermercat a la zona de Peixos Jaume i Renou tingui tots els requisits urbanístics per prosperar, a la CUP se'ns ocorren un grapat d'arguments per oposar-nos-hi. El primer és que a Arenys tenim un pla general vigent que quasi té 30 anys, és obsolet i no respon a les necessitats del segle XXI. I dit això, el que pensem és que un pla d'ordenació urbanística és la proposta de model de poble, de vila que volem. La nostra vila pateix de no tenir un pla general adequat a les nostres necessitats
i el que és pitjor, no tenim un model de vila clarament definit. Anem sense rumb i sense cap full de ruta. Portem més de 30 anys lligats a l'especulació i als especuladors del territori, que no pas sobre un model propi i consensuat d'ordenació territorial. Així, per la CUP, un model de vila vol dir un model urbanístic compactat, on l'ús residencial s'harmonitza amb el comerç de proximitat, el local, i no en un altre model de supermercats disgregat i desarrelat als afores de tot. Volem un model de vila que aposti per la cohesió social, per un equilibri territorial i on es redueixi la mobilitat i es protegeixi el medi ambient urbà, rural i natural, així com la clara preservació del sòl agrari que ens queda. Aquest és el model de vila que gran part dels aranyencs volem. És el model de vila, és el model que no queda contemplat en el Pla General del 84 i és el model que n'esperem del Pla d'Ordenació Urbanística, el PUM, que actualment s'està revisant i refent. Segon aspecte que volem destacar. Aquestes grans xarxes de supermercats són les antípodes del model de comerç local de proximitat. Hi ha estudis que demostren que no és tan clar que els preus de les grans superfícies siguin més baixos que el comerç local de proximitat. I són aquestes superfícies un model de comerç que no té cap mena de sensibilitat pels productors locals. I està demostrat que un lloc de feina, abans que se'n parlava, i està demostrat que un lloc de feina a un gran supermercat són dos llocs menys de feina al comerç local. És un model comercial on no existeix la relació estreta, efectiva i responsable entre el comprador i el venedor que tan present és el comerç local de proximitat. Amb tot això s'ho ha exposat, aquest tipus de model comercial i de consum el que fa és enfonsar i tocar de mort el comerç aranyenc de centre-vila. I en aquest cas el Mercadona, l'estocada encara és molt més forta. Ella sola, allà on s'implanta, aconsegueix un 33% de quota de mercat, una tercera part. És com l'eucaliptus, que allà on creix no hi creix res més al seu voltant. La CUP ja ho hem dit abastament, apostem pels productors aranyencs, apostem per el producte de quilòmetre zero i apostem perquè aquests productes tinguin sortida al comerç local de proximitat. És per aquest motiu que fem una defensa aferrissada del mercat municipal com un element d'identitat de la nostra vila. I és per això que davant de l'adversitat de la crisi cal fomentar la creació de cooperatives de productors. Defensem el comerç de proximitat perquè aporta qualitat de vida, cohesiona el poble i és el motor pel desenvolupament econòmic aranyenc. És per tot això que el grup municipal de la CUP votarem en contra de la proposta. Mercadona té tots els arguments i les lleis urbanístiques per poder-ho fer, ho sabem, però si ho fan, que no siguin els vots a favor de la CUP. Des de la nostra perspectiva, defensar el comerç local de proximitat comporta, amb coherència i responsabilitat, oposar-se a aquest model de comerç i consum que representa, en aquest cas, el supermercat Mercadona. Molt bé, moltes gràcies. En nom d'Iniciativa, la seva regidora, Isabel Roig. Gràcies, alcalde. El grup municipal d'Iniciativa ens abstindrem en aquest punt de l'ordre del dia. Entenem que tant la proposta tècnica com els informes preceptius, com el mateix Pla de Millora Urbana de la Unitat d'Actuació en Sòl Nacional 2, SAPI, presentat per la pròpia empresa, són més que correctes i del tot viables. Entenem que la posada en marxa de la nova superfície comercial de Mercadona en aquest indret generarà oportunitats de treball a la gent d'Arenys i que aquest fet és molt destacable en els temps que corren, tota vegada però que no podem negar l'evidència que la seva implantació serà una nova prova de foc per al comerç al detall i de proximitat que encara ha sobreviscut dins la vila o el ja tocat mercat municipal. Volem destacar la celeritat en què s'ha actuat en aquesta proposta, que tant de bo es fes extensible a d'altres demandes externes que arriben a la Casa Gran. En tot cas, segur que cal felicitar a les parts que hi han estat implicades. Amb tot i conscients que la proposta tirarà endavant amb àmplia majoria, el nostre grup opta per l'abstenció per un criteri de principis, apostant perquè a les portes de tenir aprovat definitivament el nou Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, el POUM, voldríem que qualsevol projecte que impliqui planejament urbanístic es reordeni amb els paràmetres urbanístics establerts al nou POUM, que recordem ja ha passat l'aprovació inicial, la provisional, i que segons se'ns ha dit, al setembre estarà a punt. Molt bé, moltes gràcies. Regidor? Sí, poca cosa a afegir, només els que han parlat del Pla General, això és el que està contemplat en el Pla General, la nova aprovació inicial. És el que en el mandat passat, no sé quantes forces polítiques ho van consensuar, però com a mínim les que devien estar al govern i ho van presentar-ho, ho devien consensuar-ho. Per tant, no va en contra de la previsió de planejament general, al contrari, que és necessari fer-ho perquè aquesta aprovació inicial acabi convertint-se en definitiva amb els tràmits que hem de justificar davant la Generalitat en quant a les seves aportacions
o diguem de rectificacions que hem de fer en l'àmbit del Pla General. Per tant, en cap cas va en contra de la planificació. Va en contra del petit comerç? No ho sé, però escolti, a Canet, o sigui, a la mateixa distància que tenen determinades persones d'Arenys aquí, tenen un supermercat a Canet o tenen un... Per tant, determinats models de compres i de consum avui en dia ja no són els mateixos. Nosaltres, vostès entendran que no estem en absolut en contra del petit comerç, en absolut, i que segurament té moltes més garanties de qualitat i té molts atractius per tota aquella gent que hi va comprar. Però, esclar, els que som regidors d'aquest ajuntament també sabem que hi ha unes lleis, unes normes, que els primers que hem de complir són l'administració. I aquesta gent té tot el dret. L'única cosa que fa en aquest procés l'Ajuntament és aprovar aquest estudi de tall, perquè ni els permisos que ha de donar comerç a la Generalitat ni el permís definitiu abans que tramiti el permís d'obra el donarà l'Ajuntament, ho donarà el Servei d'Urbanisme de la Generalitat de Catalunya. O sigui, el permís, per dir-ho d'alguna manera, o l'autorització a tota aquesta ordenació l'acabarà donant la Generalitat de Catalunya. Només amb aquest permís podran presentar una llicència d'obres que l'Ajuntament, si està correcte, hi donarà el vistiplau. Per tant, no estem fent res més que donar tràmit a una acció d'una empresa que, com li he dit abans, a més, vull dir, en desacord, evidentment, amb qui sigui, no cal que estiguem tots d'acord, no? Des de la nostra òptica i des de la meva òptica particular, per als tres motius que he dit abans, per un motiu paisatgístic, urbanístic, per un motiu de consolidació d'una zona comercial i per un motiu de creació de llocs de treball, vaja, el govern no té cap dubte en votar-hi a favor. Molt bé, moltes gràcies. En nom de la CUP, el seu regidor, David Caldeira, sisplau. Bé, en tot cas, nosaltres ja hem dit que ja reconeixem que el supermercat Mercadona té tota la llei al seu costat per desenvolupar el que vol fer, el que passa que no serà amb el nostre vot. I tampoc no estaria pas malament que no fos amb els vots que avui sortiran afirmativament, i així sabria que potser aquest consistori, en vez d'apostar per aquest tipus de comerç, aposta clara i únicament pel comerç de proximitat. En tot cas, com a regidor d'urbanisme, diu que no acaba de saber si això anirà en contra del petit comerç. Jo entenc que precisament les mesures urbanístiques tenen clares conseqüències a favor o en contra segons es gestionin del comerç de proximitat, és evident. I és el que per això qüestionava la CUP, el fet de definir clarament quin model de poble volem. La CUP en l'anterior legislatura no hi érem i vam dir que del passat no en parlaríem, només en parlaríem d'una cosa, i era del punt, perquè no l'acceptem. No ens agrada aquest punt que es va portar a Barcelona, i aquest punt que s'ha retornat ja el discutirem. I finalment, repetim, i no ens ho inventem, no ho diu la CUP, la CUP també intenta informar-se, i hi ha estudis ben clars que diuen que un lloc de feina a una gran superfície són dos llocs menys de feina a l'economia de proximitat, l'economia local, l'economia de centre-vila. I per tant, a nosaltres també ens preocupa el foment de l'ocupació, i per tant també ens preocupa el fet que desaparegui el comerç local en tant que desapareixen llocs de feina i que desapareix un comerç que és d'alta qualitat respecte a altres tipus de comerç. I per tant, és per això que votarem en contra d'aquest punt. Molt bé, moltes gràcies. Nom d'iniciativa, la seva regidora. Sí, només una puntualització. El regidor Fontbona, per cert, benvingut a anar a l'estrena aquesta nit com a regidor d'Urbanisme. No, que en tot cas, en la proposta d'acord posa clarament que els paràmetres que s'han considerat han estat els de compliment dels establerts al antic PGO de 1984. Sí que, i en soc conscient, que jo mateixa en la comissió d'Urbanisme preceptiva vaig preguntar si eren els mateixos del pla que teníem amb aprovació inicial, i la responsable tècnica em va respondre que sí, però en tot cas nosaltres la precisió que hem fet, que volem que s'acceleri la seva aprovació definitiva i que creiem que ha de ser d'aquesta manera. Molt bé, moltes gràcies, regidor. No, només diria a la regidora d'Iniciativa que el seu desig d'accelerar el pla general també és el nostre, o és el meu en concret, però una cosa no treu l'altra. Vull dir, el que hagués sigut preocupant és que
el Pla General Antic en aquest aspecte anés en contra de les previsions del Pla General que tenim pendent d'aprovació, i això no, i això no passa. I el senyor David Caldeira, que entenc perfectament doncs, la seva preocupació pel comerç local, quan algú del comerç local, no sé abans què passava, però ara doncs vingui a proposar celeritat i ajudes per les llicències d'activitats o pel que calgui i suport, i aquell que vulgui fer una cooperativa, doncs si vol fer una cooperativa doncs ens ho ve dir i en parlem, vull dir, i intentarem donar en l'àmbit que marca la llei i en l'àmbit de les possibilitats municipals tot l'ajut perquè això sigui així. I no és que a aquest senyor se li hagi donat més ajut perquè es diu Mercadona o perquè es diu Caprau o perquè es diu... Com... No, no. Escolta, ells han fet la seva feina, tramitar-ho durant els departaments corresponents de la Generalitat de Catalunya, que són comerç i consum, i que són urbanisme. I per tant, ara l'únic pas que hem de fer com a municipi és aquest. I a partir d'aquí ja s'espavilaran. Molt bé, doncs... El nom, el regidor del bloc, Àlex Acero, com a regidor de promoció econòmica, vol fer una petita intervenció, ben curta. Quasi bé per al·lusions, no? Evidentment. Bé, el que es porta a aprovació avui és una qüestió urbanística, no triar entre models comercials, per tant, no podem fer altra cosa que aprovar doncs, si és correcte o no és correcte urbanísticament el que es proposa, i evidentment aquest govern i jo mateix apostem clarament i en fets per al comerç tradicional. El que sempre hem de mirar de mantenir és que hi hagi un adequat equilibri entre els sectors, i les grans superfícies també tenen el seu paper sempre limitat perquè no acabi menjant-se el petit comerç. I en aquest sentit és molt més perjudicial per al comerç d'una manera claríssima la proposta de liberalització d'horaris que vol fer el govern de l'Estat que no pas el fet que s'implanti un supermercat. Molt bé, la regidora Anabel Moreno vol dir, té el torn de paraula. En resposta al regidor Acero, avui es portava a aprovació o a debat una modificació urbanística, però una modificació urbanística per posar una gran superfície, un supermercat. Si l'Ajuntament d'Arenys de Mar hagués optat per no tenir aquest tipus de model de comerç, avui no portaríem a aprovació aquesta modificació. O sigui, és evident que vostès han valorat que ha d'haver una gran superfície en allà i per tant estan fent aquesta modificació. Si haguessin apostat pel comerç de proximitat, com comentava el meu company de la CUP, doncs no es portaria a aprovació aquesta modificació. O sigui, una cosa va lligada amb l'altra. És una mica contradictori el que deia. Molt bé, moltes gràcies. Última intervenció del regidor. Sí, només que perquè els que ens escolten ens entenguin, perquè aquestes coses d'urbanisme costen d'entendre. No modifiquem res. O sigui, l'única cosa que és, hi ha una parcel·la edificable, i s'hi han de fer unes volumetries, i hi ha una, en aquest cas, una empresa que fa els tràmits que li marca la llei que té que fer, i nosaltres aprovem unes volumetries i una ocupació inferior a la que pertoca. Fer qualsevol altra cosa seria prevaricar, absolutament. Altra cosa és que no ens agradi la llei. Bé, si no ens agrada la llei, el partit polític el que representem, que ho presenti el departament que toqui de la Generalitat de Catalunya i ho canviïn. Però, esclar, vostès no em diguin que jo haig de dir que no a una cosa que té tot el dret del món. I penso que qui patirà més serà el gran comerç que no pas el petit comerç. O sigui, el gran comerç que té al costat patirà més amb una gran superfície que no pas el petit comerç de Centrevila. Però, en tot cas, perquè la gent ens entengui, no modifiquem res urbanísticament. Això és el que abans en dèiem un estudi de detall. Marquem volumetries. A partir d'aquí arribarà una proposta de construcció, un projecte constructiu que marcarà el projecte final i definitiu. Molt bé, moltes gràcies. Per tant, duem a votació l'aprovació del Pla de Millora Urbana de la UASO 1 Nacional 2 Sapí. Vots a favor? 12. Abstencions? 4.
vots en contra, 1. Per tant, també queda aprovat aquest punt de l'ordre del dia.